La doctora en Història Maria Teresa Palet Plaja i el doctor en Història Manuel Romero Tallafigo ja són fills adoptius de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Aquesta filòloga i aquest paleògraf són els autors del llibre Usatges de Tivissa, Vandellòs i Coll de Balaguer, Informació d'en Borràs Pegueroles, que es va presentar el divendres 1 de juliol després de l'acte de reconeixement. Estamos muy emocionados porque realmente es un reconocimiento a muchas horas quitadas que no entraban en el trabajo normal. Porque yo llevamos 7 años, yo estoy jubilado y hemos seguido trabajando y esto no nos ha reportado nada más que el gusto de trabajar por gente como la de Vandellós y el Hospitalet y Tivissa, que es muy receptiva a los temas de historia, por lo menos eso es lo que a mí me dio ánimo para continuar. Por lo tanto, yo, como he dicho, cada vez que haga mi currículum, eso breve que se pone en las portadas de los libros, pondré natural de Sanlúcar de Barrameda, hijo adoptivo del Hospitalet Vandellós, y después verán, cuando digan, vean los libros que publico, por qué es. L'acte de reconeixement va tenir lloc a la sala Infant Pere de l'Hospital del Coll de Balaguer, però el nomenament va ser aprovat a la sessió plenària de l'Ajuntament del 2 de desembre de 2021 a proposta del grup municipal de la FIC per la seva contribució al coneixement i a la divulgació del període medieval del nostre territori. Jo és que me sento tan emocionada. Sí, això d'estar aquí, en aquest lloc tan especial, que jo per mi estic fent història. I no història solament del segle XXI, que sí, que també, sinó del segle XIV. O sigui, com si estés fent jo la història d'això que he llegit tant i com tant... És que sóc aquí. És un moment molt emotiu per mi, i de sentir-me estimada per tots vosaltres, que no m'havia vist mai. Maria Teresa Palet Plaja i Manuel Romero Tallafigo van ser els autors del llibre Les nostres arrels, publicat l'any 1991, on es troben els documents fundacionals del nostre municipi. Amb aquesta publicació que es van fer doncs, ja fa més de 30 anys, doncs, d'alguna forma doncs, ells han continuat vinculats al territori i d'alguna forma, per tant, doncs, el que estem veient és que des d'aquelles primeres recerques en les quals d'alguna forma van contribuir a recuperar les cartes fundacionals del nostre territori, doncs, els vestigis fundacionals i tot plegat, que això va contribuir a, no només a documentar, sinó també a generar aquesta capacitat d'identitat i d'orgull, de pertinença, doncs, tant a Vandellòs com a l'Hospitalet, doncs jo crec que d'alguna forma ells aquest esperit l'han continuat mantenint viu, la seva recerca continuat fructificant i contínuament doncs, ens van donant mostres d'aquesta recerca que més enllà de la vida acadèmica que ja tenen completada, doncs continuen tenint aquesta capacitat i aquesta estima cap al nostre municipi. I és que l'autor i autora van descobrir la documentació de la baronia d'Entença, de la qual l'Hospitalet, Vandellòs, Tivissa, Falset, Mora, Bellmunt i altres poblacions en formaven part. En finalitzar l'acte, tots dos van signar el llibre d'honor de l'Ajuntament.